L'Agència Catalana de l'Aigua i l'Ajuntament de Terrassa invertiran 700.000 euros en la millora de les rieres de les Arenes i del Palau. Són actuacions destinades per a la minimització del risc d'inundació en aquestes dues rieres que travessen la ciutat, una per la banda est i l'altra per la banda oest. Això serà possible gràcies al fruit de la negociació entre les dues parts per la redacció d'un conveni de col·laboració per impulsar accions de millora extraordinàries en aquestes rieres. I és que els estudis realitzats per les dues administracions, ACA i Ajuntament, en els darrers anys han posat de manifest dos problemes fonamentals a les dues rieres. D'una banda, s'han detectat alguns trams on els murs de canalització han anat patint un procés de degradació i de l'altra, l'excessiva presència en diversos punts de vegetació massa crescuda. Amb l'objectiu d'evitar riscos potencials, s'han dissenyat 5 actuacions incloses en aquest conveni. Són la retirada de sediments a la riera del Palau, a l'alçada de l'avinguda de l'Abat Mercet, una intervenció en la vegetació de la riera de les Arenes, entre el pont de les Arenes i la riera del Palau, així com una tala i esbrossada de vegetació en el tram urbà de la riera del Palau i en el torrent Mitger. També es realitzaran reparacions puntuals dels murs a la riera de les Arenes des de la rotonda dels Ballots cap al nord i s'executarà una millora puntual concreta en aquesta mateixa llera en el tram que va des del pont de Sant Llorenç fins al de Navarra.